hier alle nazi's de harde, hultig de hier alle wolken rondom, omdat hij bij ons zijn hoogheid getoond heeft, de trouw van de Heer in eeuwigheid stand. Seigneur, tous les peuples, fêtez-le tous les pays. Son amour envers nous s'est montré le plus fort. Éternelle est la fidélité du Seigneur. Lodate il Signore popoli tutti, voi tutte nazioni dateli gloria, perché forte il suo amore per noi e la fedeltà del Signore dura in eterno. Alabad al Señor todas las naciones, aclamadlo todos los pueblos, firme es su misericordia con nosotros, su fidelidad dura por siempre. Em va emocionar molt perquè hi havia molt i molt de silenci amb aquella multitud de gent
I com passava el Sant Crist per allà, jo em vaig emocionar molt, perquè els sentiments que jo tenia en aquells moments no podia expressar-ho. És impossible estimar-te i no seguir-te. Massa duint tu, Senyor. Tu t'amagues en el silenci. Tu vols que jo em trobi amb tu. Tu massa duint, Senyor, amb la mirada. Que Jesús es va parar just davant del carrito del meu fill i el meu i ens va beneir i vaig sentir per dintre com si Jesús em portés tota la meva tristesa i la convertís en joia. I em sento molt afortunada d'haver vingut. El meu fill està molt content i també tothom està amb tothom, juga amb tothom, tothom l'estima, ens hem sentit molt estimats per tots. Todos sus